Met Éireann havia previst nevades pel divendres al matí a les províncies de l'Ulster i de Leinster, incloent-hi Dublín, però com que en ocasions anteriors el mateix anunci de neu a la capital havia estat un bluf, el gros dels ciutadans no hi havia parat gaire atenció. Així doncs, per a molts ha estat una sorpresa, agradable o no, depenent de la disrupció patida, sortir al carrer i veure un paisatge blanc. A més, el fet que la intensitat més forta de la precipitació s'hagi produït durant l'hora punta ha suposat que molta gent hagi estat testimoni presencial d'un fenomen que no és gaire comú, però que tampoc és extraordinari. En aquest sentit, la nevada d'avui ha estat gràcies a una combinació que gairebé sempre du neu, masses de núvols movent-se de nord-est a sud-oest, que combinen aire fred i humitat de la mar d'Irlanda. Fora del centre de Dublín ha causat una forta disrupció, amb cotxes quedant atrapats a la neu sense poder moure's o sortint de la via i acabant blocats al voral, amb l'agreujant que moltes escoles, a fi de curar-se en salut en cas que la cosa anés a més, han enviat un missatge als pares perquè anessin a recollir els nens, fet que ha causat encara més caos. Per contra, al centre de Dublín la neu ha agafat, però això no ha suposat cap problema important, sobretot perquè les rodes dels vehicles l'aixafaven i no s'acumulava. Això sí, la deixaven d'un color gris brut que contrastava amb el blanc. Només als carrers amb un pendent una mica pronunciat i sense gens de trànsit s'havia d'anar amb més de compte, sobretot a l'hora de fer maniobres. Els serveis, com el repartiment d'An Post, també han funcionat sense gaires incidències. Pel que fa al transport públic, el Luas i l'autobús han funcionat amb certa normalitat, tot i que amb alguns retards per haver de circular a una velocitat més baixa, mentre que el tren de rodalia, el DART, ha hagut d'escurçar el recorregut arran de la caiguda d'un arbre a la via fruit del pes de la neu, que ha deixat fora de servei el tram entre Sandymount i Blackrock. Òbviament, la neu és un fenomen que en llocs on no és gaire habitual ho canvia tot i és per això que avui Dublín ha ofert un ampli ventall d'imatges curioses. El carrer O'Connell Bridge, el GPO i l'Spire, College Green o avui College White, amb un no parar de double-deckers anant amunt i avall acompanyats del tramvia. El Halfpenny Bridge, els Quays o molls del Liffey, sense gaire trànsit, els pubs més icònics de Temple Bar, com l'Oliver St. John Gogarty, The Old Dubliner i el més icònic, de Temple Bar, tot i que a l'hora de descàrrega no té tant de glamour. Les llambordes d'aquest barri també han estat cobertes de neu. La georgiana Mountjoy Square, que ha substituït la seva estora verda habitual per una de blanca, atraient uns quants veïns que han immortalitzat la imatge fent fotos. Les Dublin Bikes, que, evidentment, avui, a diferència d'altres dies, no eren gaire populars. La llera del Liffey durant la baixamar i el Phoenix Park. D'altra banda, la nevada ha obligat a suspendre els dos partits de la Lliga de Futbol que s'havien de disputar a la capital i que eren un doble enfrontament entre el comtat de Dublín i el de Louth. Al Dalymount Park de Phibsborough havien de jugar el Bohemian i el Dundalk, mentre que al Tallaght Stadium havien d'enfrontar-se al Shamrock Rovers i el Drogheda. De tota manera, l'alegria no ha durat gaire i al cap d'unes hores hi havia molts llocs en què bona part de la neu s'havia fos. Només en quedava en indrets on s'havia acumulat, com el carril bici o en parcs amb gespa per on no hi havia persones o cotxes xafant-la. La nevada també ha confirmat el centralisme de Dublín a Irlanda, puix que si no hagués nevat a la capital, però sí a molts altres llocs de l'illa, el fenomen hauria passat gairebé desapercebut. I és que si no neva a Dublín, és com si no nevés enlloc.